Tu has trobat això? Olé, on ho has trobat? Per el carrer. Joan Conrad. Jo com ara ja no tinc aquesta etiqueta, no ho abandonis. Llegirem el manifest que s'ha elaborat per a aquesta celebració. Avui, 9 d'octubre, ocupem les places i carrers del nostre país per recordar l'entrada de Joan I a la ciutat de València. Enguany celebrem la diada carregat de positivisme, sabent que és a les nostres mans canviar-ho tot, que la societat reaccionarà davant la corrupció i el saqueig, que l'empoderament popular és creixent i ja ningú no ens pot aturar. Davant la corrupció, amb els que els botiflers que es governen balafien els diners, devaluen les nostres institucions, ens menyspreen i ens amaguen com a poble. Arribarà la nostra resposta. Avui diguem que és possible. Avui diem que no caurem en el seu joc, que volem dignificar el nostre país, recuperar els nostres mitjans de comunicació, dotar les nostres escoles d'un model lingüístic que garantisca l'ensenyament del valencià preservant la riquesa cultural del nostre poble. Avui clamem per un sistema de finançament propi i sobirà, per la construcció del corredor mediterrani, pels drets socials i laborals, per una sanitat digna, per un model socioeconòmic sostenible i respectuós amb el medi ambient. Juntes podrem posar fi a l'espoli injust i organitzat per part de l'Estat per tal de reduir-nos a una colònia sense dignitat. I l'actual govern valencià que ens avergonyeix amb la seva corrupció i el seu menyspreu a la nostra terra. Volem que aquest 9 d'octubre servisca per reaccionar, per encoratjar a l'empoderament popular, per agafar l'espenta necessària per mobilitzar la il·lusió i que així la ciutadania siga la principal motor de regeneració política, social i econòmica al País Valencià. Hem de ser conscients que un altre model és possible, que tenim potencial com a poble, com a persones, que ho tenim tot per guanyar. I en una democràcia real i amb transparència
amb participació ciutadana i entre totes podem posar fi a aquest sistema injust. Podem canviar el rumb de la història. La nostra ciutadania activa i contundent ha de ser la manera de transformar les nostres paraules en fets i guanyar la sobirania al carrer i a les institucions, retornar-los la dignitat, acostant-les a la gent, blindant-les definitivament contra la corrupció i el saqueig que avui ens ofega, posant-les al servei del país i de la seva gent. Només entre totes farem d'aquesta terra que tant estimem un país digne i lliure. Visca el País Valencià!